Des del punt TIC, nosaltres fem el servei de suport als tràmits digitals a la ciutadania del Moianès. Això va néixer arrel de la pandèmia, perquè quan van tancar tot, diguéssim, la gent no podia anar a les oficines del CEPE o del SOC a fer els tràmits i es van trobar una mica perduts. Llavors van començar a fer la demanda de «Ostres, he de tramitar l'atur i no sé com s'ha de fer. Ho he de fer amb certificat digital i no en tinc». I a partir d'aquí, doncs, va néixer aquest servei de suport en la realització de tràmits digitals. He vingut a fer un tràmit per veure si tinc dret a cobrar una prestació que es diu RAIC, perquè fa molt, tinc una edat que em costa molt de trobar feina i fa molts anys que no trobo feina. I llavors, pues, bueno, me van comentar que hi havia aquesta possibilitat i he vingut a fer aquest tràmit. He fet un tràmit del subsidi perquè se'm va acabar el paro i llavors aquí la Bet me podia ajudar en vez d'anar-hi a Manresa, a l'oficina, i aquí és més fàcil perquè és el meu poble. Des del punt TIC i des de l'entitat en general considerem que ajudar o promoure la digitalització a la ciutadania, a la comarca i a la ciutadania en general és vital en el moment en el que estem ara, perquè tot està digitalitzat. Home, jo crec que t'ajuda, sobretot els que tenim certa edat, de que, bueno, tema ordinadors i tema documentació i tot això, doncs clar, tampoc no ho dominem gaire. Llavors, doncs clar, està ajudant molt. Jo, per exemple, he estat molt de temps a casa, amb els nens, amb treball, i no he tingut temps de posar-me en un ordinador i no tens molta experiència, doncs això està molt bé. Des de que petits, ara mateix estem digitalitzats i per tant hem d'intentar que tothom que no ho està pugui millorar aquestes habilitats i pugui estar més inserit en la ciutadania.